Qui ets, tu? Jo, qui vols que sigui? Tu. Com que tu ets jo? Sí, jo soc tu ets jo què sé, a veure... Et fots amb mi? No, tu és el que et fots amb mi. Que jo em foto amb tu? Sí, home, ets tu. Jo no em foto amb ningú, vale? I tu et fots amb algú? Clar, jo em foto amb tu. Home, a què et mato? Mans en l'aire. He dit mans en l'aire. He dit mans en l'aire. D'acord, ja va. Així m'agrada, que em facis cas.